Després de 4 mesos d'espera, les 22 famílies que van poder adquirir un dels pisos de protecció oficial ja han rebut les claus per poder habitar els nous pisos situats a la Rambla d'Ernest Lluch. Abans de l'entrega, en l'ambient es palpava impaciència per rebre les claus i així poder visitar i començar a viure en uns pisos que han estat habilitats per fer la mínima despesa energètica. Sobretot, totes les persones que avui doncs, rebereu la clau de la que ha de ser la vostra nova llar. Francament, doncs, estem molt contents de poder estar aquí amb vosaltres, lliurar-vos aquestes claus, però vull creure que els que esteu més contents sou vosaltres. A nosaltres ens fa il·lusió i personalment doncs, em fa molta il·lusió. L'acte va poder comptar amb la presència del conseller de Territori i Sostenibilitat, Lluís Recoder, acompanyat per Carles Sala, secretari d'Habitatge i Millora Urbana, i Salvador Jorbà, delegat de Govern. Tots tres van tenir l'honor de fer l'entrega de claus. Ara s'haurà de prendre cadascuna per què és. Vale, gràcies. Manuel Ruiz i Josefa León, tercer segona. Tots fins al final, els agraeixo, això vol dir que seran una comunitat molt benvinguda, intergeneracional, amb gent gran, amb gent jove, com toca. Ara sí que poden anar a veure els pisos. A més, fa un dia magnífic. Jo he anat, el sol realment els fa veure bonics. Un cop les 22 famílies van tenir les claus a les mans, es van dirigir cap a les noves vivendes. El conseller va ser rebut a Cardedeu a les 10 del matí a la rotonda del Marital, on va poder presenciar el resultat de les obres fetes durant aquest estiu. Més tard, la comitiva de cotxes es va dirigir cap a la sala de les columnes, on l'alcaldessa i Lluís Recoder van firmar un conveni per la renovació i la millora dels espais públics del nucli antic del poble. Fem mosca al costat, eh? Però el conseller no només va signar el conveni, sinó que també va poder signar el llibre d'honor de Cardedeu. De fer alguna compra centralitzada d'aquestes, per exemple, amb el Consorci de Residus. Quines implicacions tindrà més pel poble a qüestions pràctiques? Bé, Cardedeu té un centre històric que és excepcional, que és realment molt bonic perquè conserva el caràcter de poble, però alhora doncs, combinat amb unes edificacions d'un grandíssim valor. No? Especialment destacables doncs, són totes les cases i torres modernistes que hi ha al centre de Cardedeu, moltes d'elles amb un bon estat de conservació, però tampoc estan sempre amb l'estat de conservació que tots voldríem, començant pels mateixos propietaris, perquè ja sabem que tenen un cost doncs, important, perquè són obres complicades, ja sabem que els modernistes doncs, tot ho feien a mida, i aleshores una rajola que es mou o es trenca, doncs tot això té un cost important. Aleshores, aquest pla que farem en col·laboració amb l'Ajuntament doncs, serveix per atendre la petició i per respondre a la voluntat de l'Ajuntament de Cardedeu de poder treure-li el màxim partit i la màxima qualitat i doncs, el màxim fer-lo lluir al màxim al centre històric del... Digui. Ah, i el Jaume. A continuació i després d'un petit esmorzar, l'alcaldessa va ser l'encarregada de guiar el conseller durant la visita pel poble. Durant aquesta es va fer un petit repàs de la història de Cardedeu visitant els punts més simbòlics. L'Ajuntament fa així, eh? Espera, explica. Les fletxes estaven aquí. El Pere i l'altre Pere no el tenen. Estava enganxat en la... No, allà hi havia un passadís, aquí hi havia aquella font, no estava per aquí. I aquí Sant Corneli, però jo hi havia vist gent tancada aquí, eh? Quan detenien algú era la presó oficial. La passejada va finalitzar a l'estació de tren on Calamant de Vila va mostrar les noves reformes que s'havien fet per part de la DIF. És una estació que ha viscut millores en els últims temps, però que encara està lluny d'allò que desitjaríem tots plegats, la distància de l'andana fins als trens, que els fa, doncs, en molts casos, inaccessibles. No? La cobertura pels dies de mal temps, les comoditats per seure, bancs, tot això, doncs són accions que s'han d'anar emprenent. L'estació de Cardedeu és una d'aquelles que nosaltres hem plantejat a DIF amb les reunions periòdiques al Ministeri de Foment que s'ha d'arreglar i s'ha de millorar.
Un cop va acabar la visita, Lluís Recoder va ser portat als pisos de protecció oficial. Allà es van explicar les característiques dels 22 habitatges. Hi hauria poc gasto, com que no cal, hi ha ventilació creuada, segurament, doncs això. Bueno, jo crec que ja s'ha aconseguit prou bé un espai que tingui unes certes qualitats. Finalment, Lluís Recoder es va dirigir cap al Centre Cultural de Cardedeu per fer l'entrega de les claus als futurs inquilins dels pisos. El punt anecdòtic del matí va ser un missatge enviat al conseller des del Twitter, on un cardedeuenc li aconsellava comprar el postre més típic del poble, els borregos. I dit i fet, abans d'arribar al centre cultural, no va poder resistir passar per la pastisseria Ricós. I va enviar un i posar que ara venia a Cardedeu i diu: no marxi sense una bossa de borregos de Can Ricós, imprescindible. M'ho ha posat un. Moltíssim, eh? Moltes gràcies. De tota manera, la caixa són d'ell.